espai. L'Ajuntament ha proposat, des de l'iniciativa del grup de govern, doncs, de millorar la plaça de les escoles, com se sap. Nosaltres no és que hi estiguem en contra, però no ens sembla una actuació del tot prioritària, segurament hi hauria alguna altra, que ara comentaré. Després, les altres dues propostes, que són les de la solució viària més arreglada, més endreçada de la cruïlla de la carretera de Palafrugell i del Clos del Llop, amb el desviament també cap al camp de futbol, per dir alguna cosa. Aquella zona d'allà ens sembla que s'ha de solucionar. En el seu moment havíem previst també, hi ha alguns dibuixos ja fets en aquest respecte, per tant, en teoria, doncs, hi estem d'acord, i el que passa que a la pràctica no podem estar-hi perquè no hem vist cap projecte, no hem vist cap dibuix, a part dels que hi havia de fa un parell d'anys als serveis tècnics. I en tercer lloc, la sala aquesta multiusos, sembla que la sala polivalent va canviant de concepte cap a aquesta banda, doncs en principi no hi estem en contra perquè també un cert moment nosaltres havíem pensat i havíem dibuixat, i així consta en els serveis tècnics, doncs que allà podríem fer un espai poliesportiu annexa al pavelló amb altres usos addicionals perquè tingués un enfoc especialment esportiu per complementar el pavelló, que va quedant petit a mesura dels anys, doncs, que fa que funciona i la demanda que hi ha, i per tant en aquest aspecte doncs, ja hem estat d'acord. Ara bé, hem dit que segurament que haguéssim pogut direccionar, orientar les inversions del Pla Zapatero cap a coses doncs, de més suport a l'economia, al comerç a l'escala, que en definitiva és una font de riquesa, és una font de prosperitat pel poble, i, per exemple, doncs, completar zones peatonals, el carrer Germans Blas Ferrer, que va fins a la plaça Catalunya, que hi haurà aquest pàrquing nou, o el mateix carrer del Port, o el carrer del Marc, fer-lo arribar fins al passeig, i, per tant, acabar de configurar, de completar el nucli antic com un espai comercial on doncs, sigui agradable de venir-hi, agradable de passejar-hi i que en definitiva dinamitzi aquesta zona comercial. De la famosa sala polivalent que arrosseguem des de fa anys i panys, que tots la volem fer, tots la volem construir, però sempre per impediments sempre hem tingut problemes. Ara sembla ser que com a mínim tenim una primera subvenció de 400.000 euros, 403.000 exactament, per començar a fer aquesta sala polivalent. El que vam fer nosaltres, el que vam consensuar amb l'equip de govern, és que quedés obert el tema de l'ubicació. I per què? Perquè allà on es preveu o es preveia posar-la, creiem que queda una mica petit, hi ha uns problemes amb les sortides d'emergència, amb els aparcaments que ara hi ha actualment, no sabem si és el lloc idoni, i sobretot una cosa que ja es va dir des del mateix equip de govern, és que com ha de ser, que quedarà obert el fet de la participació en l'estudi de les necessitats, del format, de les entitats del poble, que al cap i a la fi és qui ha de ser el beneficiari i qui utilitzi bàsicament aquestes sales, aquesta sala polivalent, i a partir de que ens haguem posat d'acord sobre la mida, bueno, clar, evidentment sempre sobre un pressupost, quan ens haguem posat d'acord sobre les necessitats que tenim, llavors és quan mirarem la ubicació una mica, que a veure, no ens enganyem, tampoc n'hi ha gaires, però sí que n'hi ha algunes idees que crec que s'han de debatre més profundament. I amb això crec que ens vam posar d'acord i està molt bé. Bé, el ple d'ahir, el conjunt, jo entenc que va ser un ple amb molt bona harmonia. La majoria de punts es varen votar, molts per unanimitat i els altres doncs, amb un suport bastant important. I pel que fa al Pla Zapatero, els 3 projectes que nosaltres presentem doncs, també va tenir una àmplia majoria. Tot i així, hi van haver matisos que nosaltres hem tingut en consideració. Entenem que hi ha molt consens amb la rotonda que es farà a l'entrada sud, en l'anomenada Bassa de l'Oller. Allà es farà una adequació important i que ordenarà tot aquell sector. Pel que fa a la plaça de les escoles, ens sembla que és un projecte molt adequat que assentarà i posarà en millors condicions la plaça. Creiem que aquí també les objeccions que s'hi han posat doncs no són simplement de matís. Algunes feien referència a l'estètica i entenem que no, que és una adequació importantíssima que es fa. I pel que fa a la sala polivalent, que ens sembla que de les 3 és la que té més gruix, la més important i que és una vella aspiració de tots els escalencs, ens vàrem comprometre a suggeriment d'Esquerra Republicana doncs, a obrir una mesa per tothom qui vulgui intervenir de les forces polítiques doncs, per debatre l'ubicació. Ens sembla que la que nosaltres proposem serà finalment la que s'imposarà, que és l'aparcament que hi ha a sobre la piscina al costat del pavelló,
i aquesta sala és definir els usos. Nosaltres ens sembla que ha de ser un projecte que es pugui ampliar en el futur, però que actualment, que en breu doncs, pugui complir els usos doncs, que tenim previstos, que és descongestionar el pavelló i a més donar-li tota aquesta sèrie d'activitats com poden ser concerts, balls en moments de mal temps o amb activitats que ara es feien al pavelló que es puguin fer allà. 3 projectes, insisteixo, que varen manèixer amb una adhesió important del ple i que certament que en podien haver sigut d'altres, però no han aparegut cap més proposta i ens sembla que anem per la via, podríem dir, d'executar 3 propostes que sense el Pla Zapatero no haguessin pogut abordar. Als assumptes urgents s'aprovava una modificació del Pla Parcial d'Empúries perquè es pugui construir el centre d'acollida de visitants, on havien sorgit una sèrie d'incompatibilitats en haver-hi zones verdes. El ple s'acabava amb els pregs i preguntes. Convergència i Unió demanava per què són els 150.000 euros previstos als pressupostos pel passeig marítim. Es responia que són diners per canviar el carril bici de costat, per posar-hi mobiliari urbà i per refer l'asfaltat. També es preguntava com està el tema del passeig de Montgó, qualificant l'estat de patètic. La resposta del govern, que considerava exagerat l'adjectiu, era que es faran les actuacions necessàries de cara a la primavera. Esquerra Republicana demanava que es reconsiderés fer el canvi de costat d'aparcament el dia 1 de gener de cada any i es fes un altre dia no festiu per provocar les mínimes molèsties als veïns. Per acabar amb to irònic, donava les gràcies a l'alcalde per la publicitat que ha fet dels actes de la consulta per la independència, prohibint-ne la publicació a l'agenda municipal.